En general, a mi m'agrada parlar sense guió, m'agrada doncs, expressar-me directament, i aquí, després del que s'ha dit i del que s'ha fet, la veritat és que ho sento petitíssim, no sé pas ni què dir ni què fer. Llavors, he pensat, ara mentre hi havia les intervencions, que faré dues coses. Una, algunes puntualitzacions sobre coses que s'han dit, així donaré doncs, que m'hi lliure el meu parlar habitual. I després, com que havia preparat un discurset, encara que no m'agrada gaire, llegir. Si us sembla. Un parell de precisions. Sortim bastant al tema de la informació. Us voldria dir dues coses. Ara estan molt de moda les fake news i aquestes històries, però certament la informació sempre és manipulada. Des que vaig venir la darrera vegada en un d'aquests cursos aquí a la Universitat de Lleida, ha mort molta gent, però un personatge que mira per on era l'amo del diari més llegit de França. No dic pas el millor, perquè és molt dolent, però el diari més llegit de França, que es diu Le Figaro. Dic que és el més llegit, perquè és el que més exemplars sembla que ven o regala cada dia. Quan va morir aquest senyor, els mitjans de comunicació es van fer saber que ell no era tan sols l'amo d'aquest diari, l'amo que volia dir empresa familiar, sinó que al mateix temps també aquest senyor tenia una altra empresa familiar, l'empresa d'avions de combat Dassault, la més important empresa d'armament de França. Què ens dirà el diari Le Figaro el dia que França s'immisqueixi amb alguna guerra a Iraq si el seu amo es guanya la vida? No us fieu res de res de res. Un altre exemple, i com que ha sortit un parell de vegades, el volia repetir. A l'any, ja està una mica dit, però vull fer res menys. A l'any 2002 em trobava de viatge a Buenos Aires, el Pere ho coneix bé, i des de Buenos Aires em va telefonar un periodista d'un diari que tenia de fama de ser el més progre, entre cometes, d'Argentina, un diari que penso que encara es publica i que es deia Pàgina 12. Em va dir, mira, sabem que tu estàs per aquí, que fas una xerradeta i potser seria interessant que et féssim una entrevista. Pots venir? Oh, i tant, jo ben content de poder sortir amb un diari argentí. Quedem demà, quedem demà. I quan l'endemà em dirigia cap a la redacció del diari per tal de fer l'entrevista, em va trucar el mateix periodista i em va dir, et pots estalviar la visita. L'entrevista ha quedat anul·lada. Va dir, home, el content que jo estava de poder sortir amb un diari argentí, ara resulta que l'entrevista ha quedat anul·lada. Dic, i per quina raó? Què t'ha dit? I el director m'ha dit, no entrevistes a este senyor. Este senyor suele hablar mal de Repsol, i Repsol nos pone un anuncio cada setmana. Ja ha sortit aquí una mica la història de com els directius de Repsol, Argentina, Xile, Uruguai, passen tots a la presó per haver robat grans quantitats. Atenció, perquè la informació està en perill. És la primera cosa, la privatització que vull dir. Després, ha sortit també, perquè vaig saltejant temes apareguts, un altre tema. El tema del Puig Antic, del Xiqui i de la pena de mort. Malfieu-vos-en. La pena de mort no ha desaparegut. Existia, com li deia la Montse, en el Codi Penal Espanyol. I quan la Constitució va ser aprovada l'any 78, ens vàrem crear una mena de comitè que deia que no volia que només s'anul·lés la pena de mort en el Codi Penal, sinó també que volia que s'anul·lés en el Codi de Justícia Militar, que assenyalava que en temps de guerra o per crims comesos en temps de guerra, encara que fos temps de pau, la pena de mort es podria aplicar. Vàrem lluitar i vàrem aconseguir, com ella m'ho ha dit, que l'any, que era recordat, 93 o 94, la pena de mort fos treta fins i tot del codi en temps de guerra. Però segurament sabeu tots bé que l'alegria dura poc a casa del pobre. I molt poc temps després, Espanya va entrar en aquell procés, per cert, desastrós, de discussió de la Constitució Europea. Constitució, com bé sabeu, no es va aprovar, perquè els dos únics països que la podien votar, que eren França i Irlanda, van votar cap. Però aleshores ens van dir, típic, no vols caldo? Dues tasses. Com que la Constitució és difícil d'aprovar perquè es demanen als pobles que ho aprovin, li baixarem la dimensió.
I ara ja no serà una constitució, serà allò que a partir d'aquell moment es va dir Tractat de Lisboa. I com que això ja no calia que ho aprés el poble, només que ho apressin els governs, que aquests són obedients, doncs immediatament es va aprovar el Tractat de Lisboa. I tots els països membres de la Unió Europea van haver d'assumir el Tractat de Lisboa. Què diu, entre altres articles, la primera part referida a drets i llibertats del Tractat de Lisboa? Que a Europa no existeix la pena de mort, excepte en temps de guerra i per crims comesos en temps de guerra. Dic, perquè el diumenge que ve hi ha eleccions a Europa, s'havia de les coses. Penso que val la pena que ho tinguem present. Així funciona. Encara volia fer, si no m'he oblidat, una tercera... Ah, sí, una tonteria i després aniré a vol. S'ha dit aquí, només que el que diu l'Arcadi s'entén molt. I sabeu per què? Perquè no en sé més. Si en sabés més, intentaria explicar-ho d'una manera molt més complicada. Però com que no en sé més, doncs haig de limitar-me a explicar el que sé i mira, si la gent ho entén, millor. Dit això, llegiré, perquè suposo que tots potser ja esteu una mica fatigats, no mira l'hora, però potser us interessarà. Una cosa amb la qual potser introduiré alguna variació sobre el que havia dit, però deixeu-me que ho vagi així. Benvolgudes, benvolguts, responsables, acadèmics, amigues i amics. Algunes coses que diré en el capítol d'agraïments, òbviament ja ha estat dit, perquè en Rafa ens ha fet una reboda i ens ho ha explicat, però bé, no hi ha altra solució que dir, jo tampoc sabia què va ser. D'entrada, moltes gràcies a la Unitat de Desenvolupament i Cooperació de la Universitat de Lleida, igualment a la coordinadora d'ONGs i altres entitats solidàries de Lleida. D'una manera molt especial, vagi el meu agraïment a la professora Núria Camps, a la qual, a més, felicito, perquè jo sé ànima d'aquest acte. I també pels professors Rafael Llepús i Pere Enciso, dels que també conec la seva implicació. Per descomptat, la meva satisfacció per l'acompanyament musical de Guada Garino i Andrés Madrà. Em satisfà molt rebre aquest reconeixement. I us diré una cosa que potser us sorprendrà. És el primer reconeixement que em fa una universitat. M'han fet altres reconeixements, ja s'ha dit, en el currículum, però una universitat, i estic orgullós que sigui la Lleida, és la primera vegada que m'ho han fet. I em sembla molt bé que precisament procedeixi d'una de les institucions docents més antigues de Catalunya, que com bé sabeu, que ja cal que no us ho expliqui, amb l'Estudi General de Lleida va veure els seus orígens ara ja fa més de 700 anys. Celebro, per altra banda, que aquest acte tingui lloc a la sala Víctor Siurana, el vostre primer rector, en què vaig tenir l'oportunitat de mantenir alguns intercanvis molt esporàdics. Però no vull deixar de dir que des de 1962, i per raons d'estudis, m'uneix una veritable amistat amb un senyor que es diu Antoni Siurana, que probablement tots vosaltres coneixeu, i que era germà de l'anterior. L'he volgut sortir aquí perquè sempre hem tingut una amistat, segurament opcions diferents, però tanmateix una amistat cordial. Deixeu-me que expliqui una amistat, perquè aquestes coses m'hi agrades. El dia 7 de gener de l'any 1969, d'un imprevist de tant d'acord, va morir el meu pare. Evidentment, en aquell temps els tràmits eren molt complicats. Havies d'anar al cementiri, havies d'anar a la funerària, havies de fer l'esquela, i era molt complicat. Amb Antoni ens coneixíem de molts anys de carrera. Llavors, ell va assabentar-se d'això. A dos quarts de nou de matí es va presentar a casa meva i em va dir, sé que tens aquesta circumstància, segurament tu no tens cotxe, tindràs dificultats en tota la sala. I ell, que ja sabeu que era de bona família lleidatana i que per tant tenia cotxe, diu, em poso a la teva disposició tot el dia. És a dir, jo vaig poder enterrar el meu pare, gràcies, evidentment se l'hauria enterrat igual, però vaig poder enterrar el meu pare gràcies a l'acompanyament i les gestions que Antoni Siurana va fer. Sempre li vull estar agraït i aprofito aquesta ocasió per dir-ho. 1962, raons d'estudis, una veritable amistat amb l'Antoni Siurana. En aquest apartat de referències personals i amb la certesa de que cometo molts oblits, i excuseu-me tots ja abans que els cometi, deixeu-me que recordi el vostre antic rector, Joan Vinyes, afortunadament el tenim aquí, i a diferents professors i col·laboradors que he anat apuntant, repeteixo, amb molts oblits, l'Anabel Barrau, en Xavier Pellegrí, l'Albert Galinsoga, l'Alba Panicello, la Carme Oliva, l'Àngel Cendra i l'Èlia Susana. Amb tots ells he tingut sovintejades col·laboracions
com s'ha dit, en diferents cursos, seminaris, tesines, tesis i altres esdeveniments que han tingut lloc en aquí mateix, a Montsomara, a Cap Pont o a les sessions d'estiu, a Lleida, a la Seu d'Urgell o a Igualada. No vull, per altra banda, deixar d'esmentar a familiars, començant per la meva dona Gerim, que la teniu aquí al davant, que sempre m'acompanya, sobretot des de l'institut, i fa que aquests moments que ara estic visquent sigui entranyable. Gràcies, Gerim. La Núria em va advertir severament que fes una intervenció breu i, en conseqüència, us diré tan sols dues o tres coses curtes, però ben importants per mi. Primera, que em puc considerar un home afortunat. I ho crec per tres raons. A, pel mestratge rebut a la família, a l'escola, a la universitat. S'ha dit, per exemple, que vaig participar a la caputxinada, la qual és cert. També m'agradaria esmentar que un professor que vaig tenir intensament dia a dia durant 9 mesos es deia Lluís Maria Xignacs. I probablement això imprime crac, perquè dèiem abans. Vaig tenir la joia de tenir aquests mestres. No només ell, aquest em va imprimir en Lluís Maria Xignacs amb els temes que podríem dir de desenvolupament. I ja sabeu que hi ha tractat sempre dues tecles. Desenvolupament, perdó, em va introduir amb els temes de la violència. I jo he tractat sempre per un costat de violència i per un costat de desenvolupament. Qui em va introduir amb els temes de desenvolupament? Una altra persona, la memòria del qual us recordarà que ve, un senyor que es deia Francesc Botell, àlies Pancho Botell, germà del malauradament desaparegut Jaume Botell, ara fa aproximadament un any, i que era igual que ell, de persona implicada. Bé, vaig tenir molta sort en la família, en l'escola, a l'universitat. També a la família. Penso que això marca. El meu pare, com tots els pares de l'època, era una víctima de la Guerra Civil. Havia lluitat en el bàndol republicà i, evidentment, per haver lluitat en el bàndol republicà, a la qual la guerra va ser castigat amb 9 o 10 mesos de camp de concentració a Pontevedra. Quan va tornar a casa, ens va començar a tenir, en els meus germans i a mi, un total de 5, i aleshores ens va dir: he patit 3 anys la guerra. En aquesta casa no entrarà mai més ni una sola arma. I no en va entrar ni una, ni una. Penseu que en aquell temps, a falta de televisió i altres instruccions, ens agradava jugar als indis, als cowboys, res de res, ni una. Quan arribava un oncle despistat i ens agradava un cowboy, a la paperera. I si la pistola de plàstic i treva aigua, a la paperera. Però va dir de guerra, res de res. A mi fins i tot m'agradava llegir allò que sabeu els més grans, no sé si encara s'explica o no, que era una mena de còmics, en dèiem TVOs en aquest moment, que es deien afanyes bèl·liques, el Capitán Trueno, coses fosse. No podia pas comprar-les, estava radicalment prohibit pel meu pare. Però si algun dia algun amic, doncs mira, me'l deixava, jo em ficava allà a l'habitació, amagadet a llegir-ho, el meu pare obria la porta, ho veia, i ho estripava amb peces petites. I jo li deia: home, que és d'un company, tampoc li fa cap bé. Va bé, mira. I ja està. I mira, a partir d'aquí penso que aquestes coses acaben aquí. Pel que fa a la meva mare, evidentment, amb 5 fills, pares malalts, etc., no tenia oportunitat de menjar gaire, però també vull fer constar aquest petit currículum que estic explicant, que era una persona molt meritòria des del punt de vista de la implicació veïnal. Segurament ja sabeu vosaltres que Barcelona té un bar que es diu l'Eixample, i nosaltres vivíem a l'Eixample. Ara s'ha posat a moda dir-la Eixample Esquerra. En aquest moment dèiem l'Esquerra de l'Eixample, que pel cas era la mateixa. I permeteu-me que expliqui dins de l'anècdota una altra anècdota. Vaig ser l'any 71 un dels fundadors de l'associació de veïns del nostre barri, de l'Esquerra de l'Eixample, en col·laboració amb un magnífic personatge, que segurament aquí us ha de llegeu, que es deia Miquel Caminal, que va ser el primer director del Memorial Democràtic, i vàrem batejar aquesta associació, evidentment amb el nom del bar. Vàrem presentar els estatuts al que era en aquell moment el governador civil de Barcelona, encara viu, i anomenat Rodolfo Martín Villa. I el senyor Martín Villa ens va dir: no se l'accepto. Home, vostè ha legalitzat altres associacions, aquesta no és pas gaire diferent. No, a mi no me preocupen els estatuts. A mi em preocupa el nombre, perquè vostès es llaman de la izquierda. I van dir: home, però de l'Eixample, és igual, de la izquierda. Si vostè es canvia el nombre, jo se l'aprovaré. I va dir: de cap manera. Això fa 100 anys, que és un barri que des del Pla Cerdà es bateix amb el nom d'Esquerra a l'Eixample, i vostè no li canviarà el nom. Doncs pues no se l'aprovaré. No, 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 no. Bueno, es va semblar malament,
i tot i que no vivíem en estat de dret, estic parlant de l'any 1971, van fer un recurs al seu immediat superior. Els advocats que hi hagi aquí a la sala sabran que això és un recurs d'alçada, que jo no sé què és. Però, en tot cas, van fer un recurs d'alçada i, evidentment, per protestar contra el governador, havies d'anar a l'autoritat per damunt d'ell. I qui era l'autoritat per damunt d'ell? Allò que en aquell moment es deia el ministro de la Gobernación. De manera que el nostre recurs va sortir de Barcelona, va arribar a Madrid, al Ministeri de la Gobernació, amb mala pata, però que era el recurs, va arribar a Madrid, al ministre de la Gobernació es deia Rodolfo Martín. Bé, això era l'anècdota que havia inserit dins del tema veïnal. Però també és evident que la meva mare no estava amb aquestes manies, sinó que ella lluitava pel barri. Com que l'Eixample, ja ho sabeu vosaltres, és un barri molt quadriculadet. Hi ha cases verticals, cases horitzontals, cases verticals, cases horitzontals. I dins de les cases, segons la idea inicial d'en Cerdà, hi havia d'haver-hi patis. Patis, jardins, perquè els veïns en fluïssin. Però com bé sabeu, l'exposició immobiliària va fer que tot fossin garatxos, fossin tallers, fos clar. Doncs la meva mare va tenir la santa paciència d'anar pels quatre blocs que composaven les quatre, diguem-ne, mansanes, les quatre mansanes, a demanar signatures, i us asseguro que aquella cantonada, aquell quadre d'illa, que es troba a Barcelona entre el carrer Villarroel i el carrer Diputació en vertical, perdó, el carrer Villarroel i el carrer Casanova en vertical, i el carrer Diputació i la Gran Via horitzontal, va ser el primer espai de Barcelona en què es va reconvertir en jardí. Ara ja entrem decorant. Per tant, no vull allargar més, perquè tant no te fas vell, expliques bona història i tot arreu, però he tingut una gran sort. Un pare, una mare, una educació, en xilinacs, en botell, tot això. No seguiré explicant més coses perquè ja m'estic passant del temps, però volia dir que he tingut aquesta condició d'home afortunat. Per l'època que em va trobar, i avui també, no només pels pares i amics, perquè com sabeu, era una època en què es movien molt els desitjos de llibertat, els desitjos de justícia, però també eren èpoques de transformacions radicals. I per tant, calia seguir-les, calia estar una mica a la guai. També penso que he sigut afortunat per tot tipus de relacions que he pogut mantenir durant molts anys. Aquí s'ha esmentat que he estat vinculat a Justícia i Pau. Però també aquesta unitat de desunió i cooperació m'ha fet molt de fort. És una d'elles. Amb aquestes institucions he pogut anar fent camí i com vaig dir en una ocasió, amb totes aquestes companyies, de vegades em semblava que tocava el cel amb els dits. Segon, dic que estava content, primer, perquè em puc considerar molt afortunat. Segon, malgrat tot, no puc ser només home afortunat. Haig de ser, per descomptat, ciutadà preocupat. Ciutadà preocupat, per què? No us ho explicaré tot, si jo te dir-ho, és un pare. Preocupat tant en el meu àmbit de l'economia com el de la lluita per la pau, que són els àmbits dels que més m'he mogut. No puc admetre de cap manera les necessitats no cobertes de moltes persones. No puc admetre el lucre com a norma de comportament individual i social. No puc admetre les diferències escandaloses de riquesa. Aquí s'ha esmentat ja alguna vegada Intermón Oxfam. El darrer informe, publicat el febrer d'aquest any, ens diu que les 26 persones més riques del planeta disposen de la mateixa riquesa que tenim 3.800 milions de persones. Tots nosaltres, ningú més. Bé, per tant, no pot ser que hi hagi aquestes diferències. I també, per descomptat, la progressiva destrucció d'aquest planeta amb elements de contaminació, d'escalfament global, d'esgotament dels recursos. Igualment, se'ns fa difícil una altra cosa. Viure en aquesta Europa que tant ens havia engrescat, que ara l'ha esdevingut una prioritat de mercaders i de lobbies. Com que ja sabeu que m'agrada assenyalar alguna petita anècdota, ara acabo de criticar Europa, i ara que diumenge que ve hi ha eleccions al Parlament Europeu, permeteu-me explicar que tot i la crítica severa que ara faig, jo era un fidel estimador d'Europa, d'aquella Europa, d'aquell moment. Perquè Europa era una altra cosa que aquella llumeta que s'encenia de llibertat i democràcia més enllà dels Pirineus. Fins i tot, allà a l'Autònoma, ens han demanat uns quants que treballem el tema, del punt de vista jurídic, del punt de vista social, del punt de vista econòmic, que l'any 83 i 84 anéssim a explicar per aquests mons de Déu la bona notícia del que seria dos anys després la incorporació d'Espanya en allò que en deien les comunitats europees. Com que jo m'ho creia, em vaig apuntant del grup de gent que feia xerrades i concretament em va tocar impartir dos cursets sobre el tema.
Un a Sabadell i, com podeu suposar, l'altre a Terrassa. Aleshores, jo anava a Sabadell i a Terrassa i cada setmana impartia una de les sessions del curs aquest sobre Europa. Un dia parlàvem de la política agrària europea, un altre dia parlàvem de la política comercial, un altre dia parlàvem de la política energètica, un altre dia de la política, etc. La veritat és que jo ho feia molt malament, sempre he fet molt malament les coses i sempre he sigut un mal publicitari. Només havia aconseguit 7 o 8 persones assistents tant a la cursa de Sabadell com a la Terrassa. Això sí, fidels, venien cada setmana, però eren sempre. Un dia vaig arribar al local de la Caixa d'Estalvis de Terrassa, on estava vista la conferència, i per sorpresa meva vaig trobar que no n'hi havia 7 o 8 a la porta, que n'hi havia un centenar. Vaig quedar sorprès i vaig dir quin tema deu tocar avui, que és capaç de convocar a 100 persones i en canvi els altres dies només en venen 7 o 8. Però el desengany va arribar aviat. Vaig entrar dintre i què vaig veure? Que anaven a la sala al costat. Llavors em vaig preguntar qui era aquell que era capaç de reunir doncs 100 persones a la sala al costat i jo només aconseguia tenir els 7 o 8 de cada dia. I potser ho coneixíeu, perquè era d'aquí, de les Terres de Ponent. Era un senyor que es deia Jaume Pastaner i que a TV3 feia un programa anomenat Bona Cuina. La Bona Cuina mobilitzava a 100 persones. La meva pròpia pobreta Europa només mobilitzava a 100. Me l'estimava i per tant tinc la consciència neta. I com que tinc la consciència neta, per això m'atreveixo a criticar aquesta Europa de mercaders, aquesta Europa de lobbies que tinc ara. Vaig acabar. També resulta inacceptable una despesa militar, ja s'hi ha referit algú, desaforada, que en el cas espanyol, recordeu, si us plau, la xifra, suposa 52 milions d'euros diaris. Aquesta xifra no ha sortit ni una sola vegada en els debats electorals, no aquests que són municipals, sinó els anteriors, que eren estatals, no han sortit. 52 milions d'euros diaris. I que es troba acompanyats, com sabeu, i això de la ja sortia de la pel·lícula, d'una continuada exportació de material de guerra. Per cert, ara que dic la pel·lícula també us volia fer un agraïment. La pel·lícula s'ha dit, es diu Mai és tan fosc. Però no s'ha dit la segona part. La segona part és Mai és tan fosc, com abans de sortir el sol. Perquè la pel·lícula té una dosi d'esperança, però com que això s'hi mou al final de la pel·lícula, això no ha sortit, potser no ho heu pogut copsar. Mai és tan sol, com abans de sortir el sol. Bé, resulta inacceptable aquesta despesa militar, resulta inacceptable la venda d'armes, i en darrera instància, també, evidentment, el tancament de fronteres envers els que legítimament busquen una vida millor, fugint de la pobresa i dels conflictes armats, els que són ofegats a la Mediterrània, els morts de set al desert del Sàhara, que són els mateixos que els ofegats a la Mediterrània, els que es veuen obligats a saltar les tanques, carai, és poc oportú això, els que es veuen obligats a tancar les tanques, els que han de remoure permanentment tota aquesta situació. Què ens ha de fer? Ens ha de remoure la consciència i, de retruc, per descomptat, l'estómac. Tanmateix, i aquest és el tercer element que us volia dir, primer, he sigut afrontat en la formació, segon, haig de preocupar-me per la situació, tercer, tanmateix, em sento obligat a ser una persona amb una moderada il·lusió i crec que estic obligat a no abandonar mai l'esperança. Mai com ara, la humanitat ha disposat de coneixements científics, d'avenços mèdics, de mitjans de transport, de sistemes de comunicació, etc., que poden permetre viure dignament a tota la població mundial, que ni de lluny és excessiva, quedi clar. Com es pot suposar, el que ens cal és un capgirament dels valors ètics que crec que va sovintejant cada cop més. I això és el que anima el meu optimisme. Els valors ètics van apareixent. Val la pena tenir-ho en una universitat, que és un espai de referència per a principis educatius i que vol conrear amb força les ciències socials i humanes. Què cal saber? L'anomenada economia social i solidària està prenent cos. La idea del consum responsable i del decreixement es troba a l'hora del dia. Es para atenció als costos d'oportunitats derivats de l'opció per la despesa dita de defensa. El lema que volem acollir emplena carrers i places, com hem vist. L'economia feminista i de la cura esdevé un lloc central. D'una manera o altra, la gent jove i la gent no tan jove ha fet seus els lemes del Fòrum Social Mundial de Porto Alegre de l'any 2001, els que van venir després, i també aquell lema que es deia un altre món és possible, en certa manera va ser recuperat el 15M de l'any 2001 amb un dels lemes que ens deia la teva passivitat és la teva complicitat. Moltes gràcies.
donem les gràcies de que siguis aquí i sobretot que hagis acceptat doncs, el que haguem pogut organitzar aquest homenatge, que per nosaltres és un homenatge d'agraïment. Estem convençuts que tu diràs agraïment de què, perquè et coneixem i sabem com és, no? Bueno, al final de l'acte possiblement veuràs que efectivament la gent de Lleida teníem ganes i motius de dir-te gràcies. Això és un petit homenatge que se suma a una gran quantitat d'homenatges que ja han fet el company, a mi, professor Arcadi Oliveres, no? Durant dècades, no? Els més recents, per no llegir-los tots, no? Perquè també tinc el temps limitat, no? Pues podria ser la medalla d'or de la ciutat de Barcelona l'any 2019, premi Constructors de Pau de l'Institut Català Internacional per la Pau l'any 2018, el Premi Memorial Àlex Seglet de l'Ajuntament de Sabadell el 2016, també va rebre la medalla a l'activisme social pel seu treball incessant a favor dels drets humans i la justícia social, no? En la Cimera Mundial de Premis Nobel de la Pau que va tenir lloc a la ciutat de Barcelona novembre del 2015, el Premi Internacional Alfons Comí, el 2011, el Premi Abacus de Cooperativisme, també el 2011, i realment doncs, una quantitat bastant més llarga que no la llegirem tota. No? Jo volia centrar una mica, no tant en explicar la biografia personal del professor Arcadi Oliveres, sinó intentar una mica fer un relat de... Bueno, de quines són les seves idees, sobretot en l'àmbit de l'economia i en l'àmbit de la política i de lo social. Sí que introduir quatre dades, no?, també per situar-nos. No? Entre altres, bueno, doncs va néixer a la Barcelona de l'any 1945, és a dir, acaba la Segona Guerra Mundial, en plena postguerra franquista. No? Els anys 60 són els seus anys de formació en la universitat i també d'inici en la seva militància, el seu activisme, no?, que le caracteritzarà ja el reste de la seva vida, no?, en el sentit de que, bueno, pues va participar en la caputxinada de l'any 1966, en l'any 68 pues el van processar el que en aquell moment es deia el TOP, el Tribunal d'Ordre Públic, per reunió clandestina. Va ser absolt, no?, gràcies a l'informe favorable del degà de la facultat i el bon advocat que va tenir, no?, Francesc Casares. En els anys 70 continuarà aquest activisme i aquesta militància que le caracteritzaran. No? En els anys 80 comença a treballar en la Universitat Autònoma de Barcelona, no?, en primer lloc en el que seria l'Escola d'Estudis Empresarials de Sabadell i després ja doncs, bueno, vinculada a la Universitat Autònoma de Barcelona. En els anys 90 assoleix el títol de doctor amb una tesi, com no, amb un tema que a ell sempre li ha motivat moltíssim, no?, com és el cicle de l'economia de la defensa. Són els temes que realment en les seues conferències, xarles, etc., contínuament ha estat la seva principal preocupació. I ja arribem a l'any 2015, en el qual pues, la Universitat Autònoma el va jubilar pues, per un tema simplement d'edat. Està clar que al llarg dels seus anys fa una compaginació directa en el que és la docència i el que és l'activisme polític. No? Vull dir, el tema de la teoria i la pràctica penso que l'ha anat aplicant al llarg de tota la seva vida. Què destacaria de l'amic, del professor Arcadi Oliveres? Jo crec que la seva gran humanitat, bona persona i coherència. El seu patiment davant de les injustícies i el seu compromís buscant el bé comú de les persones dins de les societats. Gran comunicador, incansable, no? Per aquesta raó ha realitzat, com s'ha comentat abans, milers de conferències arreu del territori català, espanyol i internacional. És molt fàcil seguir el relat que realitza en el seu discurs. I recomano revisar i gaudir algunes de les seves conferències a través de la xarxa, no?
través del YouTube, que realment doncs, un pot recuperar molt bones conferències de l'amic Arcadi. No? Molta facilitat per simplificar el discurs econòmic, que determinats economistes els agrada vendre'l com a molt complex, quan en realitat es tracta de saber quina renda genera el sistema, com la distribueix i com es pot incidir en la seva distribució per aconseguir construir una societat més justa, equitativa i solidària. El seu gran compromís social, tota la vida participant en moltes associacions i activitats per lluitar contra qualsevol tipus d'injustícia. Com comentava abans, compaginant molt bé la teoria i la praxis. No? I també gran amic. Vull dir, gran amic amb el qual se pot conversar amb tranquil·litat, si un té la sort de disposar d'un parell d'hores algun dia per poder parlar tranquil·lament amb ell, per parlar de quantitat de coses, sempre és molt, molt instructiu. No? El professor Arcadi Oliveres és un gran analista de la nostra societat i del moment en què ens toca viure. Això ho ha demostrat en els seus diferents llibres, com en els milers de conferències que ha realitzat. Per això intentaré descriure el seu perfil a partir dels seus escrits. Possiblement no seran exactament els que ell hauria triat i per això et demano disculpes per endavant, però són els que a mi m'han semblat que podrien descriure millor el teu pensament, la teua forma de ser i en l'àmbit econòmic i social. Un anàlisi que ha reiterat en moltes ocasions és l'anàlisi de la realitat del món. I com comenta ell en els seus escrits, doncs una primera aproximació seria de dir que és un sistema que dona prioritat als interessos d'alguns per sobre de les vides humanes. És un sistema malalt, ja ens està fent un primer anàlisi. Vivim immersos en uns sistemes de relacions de poder, del control i de lligams que ens aclaparen cada dia. És per això que el professor Arcadi Oliveres diu prou en una economia i a una política que ha tocat fons. Ha arribat l'hora de canviar el sistema. Àmbits que el preocupen i considera rellevants i per aquesta raó els ha denunciat des dels els seus diferents faristols, siguin les classes, les conferències, els llibres, els articles. Denuncia contínuament la manipulació de la informació, ja que aquesta és controlada des del poder. I no ho diu ara, no? Que sembla que tots els mitjans comencen a parlar de les fake news, etc. Ja fa dècades que contínuament s'ha anat reiterant en les seves conferències, en els seus escrits, de la manipulació de la informació per part del poder econòmic i del poder polític. Una altra preocupació, la manca de la democràcia real i l'existència de la democràcia fictícia, de façana, que també que en els últims anys, aquí a Catalunya sobretot, s'està qüestionant tot el tema de la democràcia quan i la tipologia de democràcia quan el professor Arcadi Oliveres ja també fa moltes dècades que contínuament insistia en aquest tema. La crisi permanent del sistema econòmic, on la solució sempre passa per reduir la renda als sectors més febles i recolzar el segment més ric, el que pren les decisions de política econòmica que han de seguir els diferents governs. No diu que existeix una sola crisi, com en algun moment ens han pogut dir determinats autors. No? Ell comenta de que vivim immersos en diferents crisis. Una crisi del sistema capitalista financer, de globalització, una crisi permanent, la del tercer món o la dels països en vies de desenvolupament, una crisi ecològica, una crisi de valor, una crisi de la democràcia. Aquestes són les diferents crisis que estan coexistint. Una no suprimeix a l'altra, sinó que coexisteixen al llarg del temps. Totes aquestes crisis no s'han produït per generació espontània, per un ordre natural, com a vegades ens fan veure alguns autors. Són la conseqüència d'un procés de potenciació dels valors neoliberals, de potenciació de l'individualisme, de la concentració de la riquesa, de la concentració de poder i d'avarícia humana, ni més ni menys.
no es quede simplement en el plantejament de la crítica, sinó que a la vegada també, com a bon analista, ens doni solucions. I, per tant, per amb ell té molt clar que res no canviarà si no canvien actituds i valors. I fem massivament, que massivament es reclami la justícia social. Si volem canviar de pensament i de manera de fer, o canviem els paradigmes i els valors, o no canviem res. Ja no s'està introduint mecanismes de modificació de la nostra societat. Arcadi Oliveres reivindica l'activisme, no està quiet, i per això ens diu: per conèixer el món en el qual vivim i saber què hi podem fer, necessitem convertir-nos en actors i agents d'aquest canvi. És a dir, abans de que aparegués la paraula d'empoderament de la ciutadania, Arcadi Oliveres ja estava parlant d'aquesta participació activa de la ciutadania. Conèixer i actuar per buscar un altre món, almenys a escales locals, sense ser del tot maximalistes, ja que els canvis requereixen el seu temps, de baix cap a dalt. I bueno, ja aprofito per recordar, i ja sé que ho saben tots vostès, que el 26 hi ha eleccions i, per tant, és un bon moment perquè la gent tingui molt clar de què és el que ha de votar. No? La responsabilitat per als canvis ha de ser tant a l'esfera privada com a l'esfera pública, individualment i col·lectivament, sense deixar mai de ser crítics, perquè el canvi és sobretot moviment. També destaca dins de l'activisme la importància de la desobediència civil per transformar la realitat. El que havia comentat al principi, tot el tema de la praxis és molt important. I aquesta transformació de la realitat és un tema que estem vivint en els últims temps de forma molt intensa aquí a Catalunya. El professor Arcadi Oliveres també es pregunta, i aquí amb el company Rafael ens hem trepitjat una mica, és possible un altre món? I ell respon: crec que sí. I crec que, a més, és necessari davant l'accelerada degradació del nostre planeta. Davant d'un món altament militaritzat, hem de treballar en la cultura de la pau. Un primer pas està en l'objecció fiscal. Bé, també, me prenc la llicència de recordar que estem en la campanya de la renda i que seria un pas important de que prenguessin la decisió de fer l'objecció fiscal. Els companys de la coordinadora d'ONGs estaran encantats de facilitar tota la informació necessària al respecte. Perdoneu. En l'àmbit de l'economia també té molt clara la senda que s'ha de seguir. Davant d'una banca tradicional, que són, insisteixo, són paraules del company, amic Arcadi Oliveres, que són uns estafadors i manipuladors, proposa que es potenciï una banca ètica. Davant del model capitalista, extractivista i depredador, s'ha de potenciar l'economia social i solidària, el cooperativisme, on les persones estan en el centre de l'activitat i no centrar el model en la maximització dels beneficis. Davant del consumisme excessiu, consumir amb servei, suprimir les despeses inútils, innecessàries, consum responsable. Davant d'un model productiu altament contaminant i que està exhaurint els recursos naturals, és necessari implementar mesures anticontaminació i, sobretot, un model productiu de decreixement. Davant de la desigualtat entre dones i homes, potenciar l'equiparació en tots els àmbits. Davant dels processos de concentració de riquesa, l'alternativa passa per redistribuir la renda, que en realitat aquesta hauria de ser la veritable tasca de l'economista i de l'economia. Un instrument important del sistema és el sistema impositiu, progressiu, que paguin més els que més guanyen, per seguir el frau fiscal i els paradisos fiscals, en realitat els caos criminals. Davant la impossibilitat de que el sistema econòmic generi ocupació per a tothom, és necessari el repartiment del treball.
i la implementació de la renda bàsica com a instrument redistributiu de cohesió social i, sobretot, també d'alliberament de les persones. Per finalitzar, voldria introduir una reflexió final del mateix professor Arcadi Oliveres, que ens diu: el capitalisme financer és pervers i genera desigualtat i injustícies. Per què no ser un antisistema? Per què no canviar-lo si no funciona? Tenim dret a fer-ho i tenim eines, recursos i capacitats per plantar cara a les diferents crisis i caminar per al canvi que ja és del tot necessari. Com a resum del pensament de l'Arcadi Oliveres, voldria citar una frase que va dir en el programa de l'Albert Oms, en el convidat, en el qual li preguntava com resumiria les seves idees, i va dir el següent: dignitat vital per a tota la humanitat. Moltes gràcies, professor Arcadi, per ser com ets, i a l'auditori moltes gràcies per haver vingut a retre aquest petit reconeixement al gran professor, activista, amic i millor persona, Arcadi Oliveres. A finals dels anys 90 del segle passat, arrel de la campanya del 0,7%, que va tenir un ressò considerable a Lleida, amb acampades als seus carrers, activistes fent vivac penjats del campanar de la seu vella. Aquesta campanya pretenia aconseguir que les institucions públiques destinessin el 0,7% a l'ajut de desenvolupament dels països empobrits. En un dels moments àlgids, cap allà al 98, se li va demanar recolzament a l'Arcadi, atesa la seva gran vinculació a la campanya del 0,7% i a la campanya per a l'abolició del deute extern. Des d'aleshores, l'Arcadi ha tingut a bé respondre sempre que se li ha demanat, i si els múltiples compromisos li permetien, a les invitacions que se li han fet des del nostre servei. Ha vingut a impartir doctrina, com podríem dir col·loquialment, als nostres cursos, jornades o classes, almenys una vegada a l'any i en ocasions, diverses vegades el mateix curs. Per tant, han estat molt nombroses les oportunitats que ha tingut la comunitat universitària de la Universitat de Lleida per escoltar-lo i amb motiu d'activitats també molt variades. Sense ànim de fer ara un balanç minuciós i exhaustiu de la seva presència entre nosaltres, sí que voldríem anomenar succintament les circumstàncies més recents en què ens ha visitat. En primer lloc, cal destacar que l'Arcadi ha participat en tots els cursos de postgrau en desenvolupament i cooperació, que portava per subtítol de l'àmbit global al local. Aquest postgrau que es va realitzar des de l'any 2003 fins que va deixar de fer-se el 2009. En aquesta formació de nivell especialitzat era sempre, com diuen en el món del futbol, un titular indiscutible. Tanmateix, quan el postgrau es va convertir en màster de desenvolupament i cooperació, l'Arcadi també va participar en la primera edició. Durant diversos anys també va venir a fer un curs de lliure elecció titulat Mundialització, Pobresa i Desenvolupament, en què desvetllava, amb la passió que el caracteritza, les intimitats, força desconegudes dels organismes multilaterals, com ara el Banc Mundial, el Fons Monetari Internacional, o l'Organització Mundial del Comerç. També, com a Oficina de Desenvolupament i Cooperació, hem contribuït a portar-lo a alguna edició de l'Escola d'Estiu Jaume Miret, que organitza anualment el Moviment d'Innovació Educativa de Lleida, per parlar de recursos per a l'educació en valors a l'aula. Així mateix, l'amic Arcadi ha vingut en diverses ocasions per impartir cursos de la Universitat d'Estiu, de la Universitat de Lleida, la qual es realitza cada any en diverses seus de les Terres de Ponent. Les seves aportacions, sempre realitzades amb temàtiques com la justícia social, la cooperació i el desenvolupament, els drets humans o bé la lluita contra la pobresa, desperten força interès entre els assistents a aquesta formació més distesa i relaxada de l'estiu.
També ens ha acompanyat en moments claus de la nostra vida universitària, com en la jornada UDL solidària per l'objectiu del 0,7%. En aquesta jornada es tractava de retre comptes davant de la comunitat universitària i de la població de Lleida de les aportacions del 0,7% que es destinen a nodrir les convocatòries de cooperació. Es va fer uns pòsters dels projectes i es va considerar que qui millor que l'Arcadi Oliveres per fer una xerrada entorn a la cooperació al desenvolupament en el moment actual. Un altre dels esdeveniments rellevants en què hem pogut comptar sempre amb l'Arcadi és en les edicions biennals del Campus per la Pau, organitzades per Justícia i Pau de Lleida amb la nostra col·laboració com a oficina de desenvolupament i cooperació. Ell, que ha estat durant molts anys primer vicepresident i després president de Justícia i Pau de Catalunya, ens ha fet reflexionar en diferents edicions del campus tant sobre les conseqüències de les guerres i la pobresa del Tercer Món com sobre la governabilitat, les Nacions Unides i els seus conflictes. I per anar acabant aquest memoràndum molt resumit de la col·laboració de l'Arcadi Oliveres amb la nostra universitat, cal ressenyar que més recentment hem pogut comptar amb la seva participació en el programa Aules contra la Pobresa, consistent en introduir als estudis de grau un plus de conscienciació social i solidària vers les situacions de desigualtat i marginació existents, siguin d'aquí, de la nostra realitat més pròxima, o siguin de qualsevol indret d'arreu del món. En totes dues circumstàncies, les lliçons magistrals del professor Arcadi obren en els estudiants dimensions desconegudes, que els desperten un profund interès i afecte per la causa. I és que, com acabem de dir, les conferències o classes magistrals de l'Arcadi sempre ha suscitat un gran interès en la comunitat universitària. Per exemple, recordo, encara com si fos ahir, que una vegada que s'havia organitzat una xerrada de l'Arcadi a Lleida i s'havia previst un espai no gens petit, doncs es va tenir que traslladar de lloc perquè les persones que quedaven fora eren tant o més que les que havien aconseguit un lloc a dintre. No? Per sort, això passava a cap pont, vam tenir la sort de que l'auditori estigués no estigués ocupat, estigués lliure, i vam traslladar-nos tots en festiva comitiva fins a arribar allà. I finalment l'activitat es va realitzar amb un èxit extraordinari. Però no voldria acabar aquesta revisió del pas de l'Arcadi per la Universitat de Lleida sense referir-nos, encara que sigui breument, a aquest tarannà tan propi d'ell, que deixa una empremta, una petjada significativa per allà on passa. O almenys així ho ha fet en el seu trànsit per la nostra universitat. L'Arcadi és un conferenciant excepcional, ja s'ha dit, perquè d'una banda té una capacitat immensa de cercar, examinar i sistematitzar dades que només un investigador entregat a la causa com ell pot descobrir i atresorar. Però, i això és el més genial encara, l'Arcadi és un divulgador extraordinari, profund amb el que diu i molt pedagògic al mateix temps per com ho diu. Té les idees molt clares i sap com transmetre-les i fer-les arribar al cor dels que l'escolten. Utilitza l'art de l'oratòria per demostrar amb arguments els seus plantejaments, utilitzant exemples punyents, amb una ironia finíssima però afilada, amb un to de veu precipitat i crític, que transpua alhora impaciència i esperança. De l'Arcadi n'hem après molt i seguim tenint la sensació que encara és molt més el que podríem aprendre, si fóssim més aplicats. Sobretot perquè, encara que sembli el contrari, l'Arcadi, més que un professor ple de saviesa o d'un home de discursos, que amb dues coses ho és sobretot un homenot d'acció, de compromís, de denúncia i d'afany de transformació. És el que en llenguatge bíblic se'n diria un profeta, perquè és quan baixa de l'estrada, de la tribuna,
o de la tarima quan descobrim l'Arcadi més humí, descobrim l'Arcadi més autèntic, més fidel a les causes per les que lluita de manera infatigable. La seva biografia és la prova més clara de que s'ha implicat fins al moll dels ossos en el que per molts segurament eren causes perdudes davant mà. Certament no totes les han pogut guanyar, però això, en lloc de desanimar-lo, sembla que encara l'estimulin més. En definitiva, el professor, l'economista, l'activista compromès i l'amic Arcadi, que ens ha acompanyat tants i tants anys, ha deixat una empremta imprescindible en un munt de generacions d'estudiants i professors de la Universitat de Lleida. Aquesta perseverança incansable és la que volem agrair-te de cor en aquest humil acte. Encara que tot sovint puguis tenir la sensació de que el que fas és predicar en el desert, no deixis de fer-ho mentre puguis. Siguis la consciència crítica, el Pepito Grillo, sigues essent exemple d'una vida compromesa en la que tots ens hauríem d'emmirallar i imitar-la en el nostre dia a dia. I és des d'aquest sentiment d'impotència que tenim tan instal·lat i des de la sensació de no fer-te prou cas quan ens enfrontes a la radicalitat dels teus plantejaments que seguim necessitant el teu testimoniatge. Ja veus, amic Arcadi, encara ens ets imprescindible, tant a la Universitat de Lleida com ho ets a les Terres de Ponent i al poble de català. Moltes gràcies, Arcadi. Per començar, per mi és un gran honor participar en aquesta xerrada d'homenatge a Arcadi Oliveres. Jo el vaig conèixer, i m'agradaria començar parlant de com el vaig conèixer, en una activitat que feia incansablement des de fa mogollon d'anys, i parlarem després de la història, que és fer de conferenciant i de divulgador a persones normals del carrer, com era jo en aquell moment, que estava estudiant a la universitat. Llavors, jo el vaig conèixer en una xerrada titulada Deute extern, deute etern, que promovia, diguem, la condonació del deute extern als països empobrits. I recordo, com molt bé deia el Xavier Pelegrí, que té un discurs tan planer i tan carregat d'exemples que s'entenen superbé, que tota l'audiència va quedar superconvençuda que s'havia de condonar el deute extern als països del tercer món. Perquè us feu una idea, parlaré de la història, i la primera conferència que va donar Arcadi Oliveres data del maig del 1974, si no m'equivoco, a Vic, i aquesta conferència, en aquest cas, era en contra de la pena de mort perquè acabaven d'executar pel garrot a Salvador Puig i Antic, el govern franquista. Llavors, la lluita per a que Espanya es respectés el dret fonamental a la vida no va acabar aquí i es va intentar aturar 5 execucions que van tenir lloc el 26 de setembre de 1975. Tres membres del Frente Revolucionario Antifascista i Patriota i dos membres d'ETA que van tenir lloc a Madrid, Bilbao i Barcelona i que no es van poder aturar ni tan sols demanant la intercessió del Vaticà, que com bé explica l'Arcadi Oliveres, van trucar al secretari del Vaticà, el secretari del Vaticà a les 3 de la matinada va trucar al secretari del general Franco i el secretari del general Franco li va dir textualment al general Franco no se le despierta aunque le llame papa. Llavors, això explicat com ell ho explica fa gràcia, però la veritat és que la situació va ser molt penosa perquè va acabar amb l'execució d'aquestes persones. Els dies següents es van escoltar queixes internacionals a les que Franco va respondre organitzant una manifestació a la plaça d'Oriente. L'1 d'octubre de 1975, presidida per Franco i pel que després seria proclamat rei d'Espanya,
I el que va passar després, Arcadi Oliveres ho explica molt bé i m'agradaria que ho expliquessis tu mateix, si et poden passar el micro. Bé, doncs gràcies per l'estació, molt de gust ho faré. En aquell moment, Franco es trobava completament aïllat a nivell internacional. Penseu que tots els països d'Europa havien tancat relacions diplomàtiques amb Espanya. Fins i tot el cas curiós de que el primer ministre d'Holanda, com l'any passat, el Jordi de Lluïl, va sortir al carrer a Amsterdam amb una guardiola dient recullo diners per enderrocar l'estat de Franco. Aleshores, el Franco va considerar que valia la pena doncs, cridar els seus riques, que eren molts, i els va convocar en aquella balconada immensa del Palacio de Oriente, perquè allà un milió de persones que hi eren, doncs, expressant la seva decisió. En Franco va sortir, com ho has dit, acompanyat per un jovenet, en Carlos de Borbón, i els dos, brazo en alto, doncs, van respondre a les aclamacions d'aquesta gent. Què passa? És que aquest balcó és molt llarg. A l'1 d'octubre era la tardor, feia molt vent. El vent va fer que al final Franco s'acostipés. De la constipat va passar a una pulmonia. De la pulmonia va passar a l'equip vell habitual. I tot bé sabeu com va acabar l'estat. Tot i parlant d'un tema molt seriós, és capaç de treure't un somriure. Llavors, a setembre de... Perdó. Després d'això, bueno, la lluita perquè es respectés el dret a la vida va continuar després de la mort de Franco i, afortunadament, la Constitució de 1978 es va adherir a la Declaració Universal dels Drets Humans de l'Organització de Nacions Unides, tot i que diguem, la pena de mort per causes diguem, de guerra, vale? per delictes, per homicidis que s'haguessin comès durant la guerra, continuava segons la Constitució de 1978, perquè hi havia una excepció, i no va ser fins al 1994 que aquesta salvedat de la pena de mort va quedar eliminada del dret espanyol. Llavors, ara m'agradaria parlar de drets, de com estem. Llavors, aprofitant que el 10 de desembre del 2018 es va celebrar el 70è aniversari de l'aprovació del text de les Nacions Unides, m'agradaria destacar alguns drets i valorem tots plegats si es compleixen o no es compleixen. El primer, i cito textualment, tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou el de no ser molestat a causa de les pròpies opinions i el de cercar, rebre i difondre les informacions i les idees de qualsevol mitjà i sense límit de fronteres. Potser això es podia complir abans de que entrés en vigor la llei Mordassa que tots coneixeu el juliol del 2015, però des de llavors diguem que la llibertat d'expressió en el nostre país ha quedat bastant vulnerada. Un altre dret seria el dret de tota persona a un nivell de vida que asseguri que ell i la seva família, la salut i el benestar, que ell i la seva família, salut, la salut i el benestar, especialment en quant a alimentació, vestir, habitatge, assistència mèdica i els serveis socials necessaris. També té dret a la seguretat en cas d'atur, malaltia, incapacitat, viduïtat, vellesa o altra manca de mitjans de subsistència independent de la seva voluntat. Aquí tenim un problema i és que l'habitatge ni tan sols està reconegut com un dret a la Constitució espanyola. El que destina el govern espanyol a habitatge social és només d'un 1,5% i el percentatge o la taxa de desnonament, sobretot arrel de la crisi, ha crescut molt. Llavors, pensem com està el dret a l'habitatge en aquest país. Un altre dret,
Tota persona té dret al treball, a la lliure elecció de la seva ocupació, a condicions equitatives i satisfactòries de treball i a la protecció contra l'atur. Tota persona sense cap discriminació té dret a salari igual per igual treball. Tothom que treballa té dret a una remuneració equitativa i satisfactòria que asseguri per a ell i la seva família una existència conforme a la dignitat humana, completada, si cal, amb altres mitjans de protecció social. Bé, ja ho hem dit abans, però també és veritat que fa poc es va fer públic l'informe de les desigualtats que analitzava l'impacte que havia tingut la crisi en les desigualtats socials aquí i a altres països del món, publicat per Oxfam Intermont, i Espanya estava en la segona posició entre els països que havia on l'augment de les desigualtats entre rics i pobres s'havia acusat més, era més pronunciat. Un altre dret. Tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o altra condició. Si mirem el que ens diu Amnistia Internacional, a Espanya la bretxa salarial entre homes i dones puja a un 14%. Gairebé el triple que en països com Itàlia, Romania o Luxemburg. Si parlem de dones d'entre 55 i 64 anys, la bretxa augmenta fins al 22%. És a dir, no hi ha aquesta igualtat entre, per començar, homes i dones. Podríem parlar molt més de la vulneració d'aquest dret. Un altre dret. En cas de persecució, tota persona té dret a cercar asil en altres països i a beneficiar-se'n. Aquest dret no podrà ser invocat contra una persecució veritablement originada per delictes comuns o per actes oposats als objectius i principis de les Nacions Unides. Podríem parlar extensament dels problemes que tenen els refugiats a causa de la guerra de Síria per accedir a asil a països europeus. Però només que mirem els problemes que tenen els que provenen ja fa molts anys de països africans que busquen asil i refugi, i no hem d'oblidar que Àfrica és un dels països on els conflictes armats són més freqüents, vale? Aquí a Espanya són extremadament lents i en principi no garanteixen en cap cas, segons Amnistia Internacional, la recepció adequada i la integració d'aquestes persones sol·licitants d'asil. I l'últim dret. Tots són iguals davant la llei i tenen dret, sense cap distinció, a igual protecció per la llei. Tots tenen dret a igual protecció contra qualsevol discriminació que violi aquesta declaració i contra qualsevol incitació a una tal discriminació. Bueno, això de que tots són iguals davant la llei a Espanya seria molt discutible amb el panorama actual que tenim. Però no cal anar a ara, si anem a les víctimes del franquisme, on en general, quan acaba un conflicte armat, s'intenta cercar la veritat o s'acaba una dictadura, hi ha unes comissions que intenten cercar la veritat i d'alguna manera enjuiciar els criminals de guerra, aquí a Espanya encara no ha tingut lloc ni intencions de que hi hagi això. Llavors, abans el Xavier Pladegrí ha parlat de l'objecció fiscal, o has estat tu, Pere? Doncs el Pere ha parlat de l'objecció fiscal. Jo com a representant de la coordinadora convido a qualsevol persona que tingui intencions de fer objecció fiscal com a beligerància, diguem, en contra del sistema, a que vingui la coordinadora que rebrà tot el nostre suport. S'ha de dir que aquest any Hisenda ha començat a reclamar els objectors fiscals i és una vergonya perquè en un país que es calcula que el frau fiscal ascendeix a més de 26.000 milions d'euros, actualment l'Agència Tributària Espanyola s'està dedicant a reclamar petites quantitats, que simbòlicament eren de 84 euros, a persones que han fet objecció fiscal a la despesa militar en pro de la cultura de la pau, l'armament i la no violència. Llavors, com veieu, només en tema de drets
hi ha molt per fer. Llavors, l'actual situació ens recorda que la lluita social i pacífica continua i que no hem de perdre l'esperit de lluita pacífica del 15M o del moviment dels indignats, que Arcadi Oliveres també ha compartit i visibilitzat en innombrables conferències. Perquè tots són persones normals i corrents, gent com tu, com jo, que s'aixeca cada dia per estudiar, per treballar o buscar feina, gent amb família i amics que treballa per donar una vida millor als que els hi envolten, i si tots ens unim, podem canviar les coses. Gràcies, Arcadi, per tota una vida a la recerca d'un món millor, però ja veus que el món, i nosaltres especialment, encara en necessitem. I esperem poder comptar amb tu en endavant. Moltíssimes gràcies. Em presento, jo soy Guadalí, ¿no? Acompanyant-nos a la guitarra. I bueno, en primera instància la Rosa de la Universitat de Lleida, però haver pensat en mi. I gràcies per la voluntat de senyor Arcadi. Muchas gracias, es un ejemplo así para todos nosotros. Y bueno, el proyecto de Guadalí, ¿no? Como cantautora, nació el día que participé en Aulas contra la Pobreza. Mi intención con este proyecto es transmitir mediante la música, que considero que es un instrumento también de lucha, de sensibilización hacia el resto de personas, es transmitir esta serie de situaciones, de desigualdades, de problemas sociales que hay hoy en día en la sociedad que vivimos. Y este proyecto también nació con esta canción que vamos a cantar ahora. Se titula Inocentes y me inspiré a raíz de esa imagen que todos pudimos ver aquel día de ese niño refugiado que apareció en la costa. Y no sé, sentí la necesidad de hacer algo, de explicar algo, de intentar aportar algo al mundo para ayudar a crear un mundo mejor como bien estamos diciendo hasta ahora. Y bueno, escribí esta canción que trata de un niño sirio que está en casa tranquilamente, como podemos estar nosotros, y de repente empieza a haber disparos y no encuentra a su madre. Y bueno, espero que os guste. Gracias. Thank you.
disparan a gente. Un niño frente a una madre ausente, una herida pendiente.